Bé, bona tarda. El plenari extraordinari d'avui, del dia 27 de gener, ha destacat destacar la moció que ha presentat el Partit Popular per tema de la condemna de l'atemptat al semanari de Charlie Hebdo de França per l'atemptat islamista que va haver fa un parell de setmanes. Bé, des del grup d'Esquerra Republicana també rebutgem, en aquest cas, eh, qualsevol tipus d'atemptat, sigui del tipus que sigui, per tant, donem suport a la moció, però en no unes petites observacions que és el que hem fet a nivell de plenari. En aquest cas, eh, observacions en el següent sentit. Eh, és la, un atemptat a la llibertat d'expressió en primer lloc, i per tant, un atemptat a la llibertat d'expressió vol dir que eh, coacciona les llibertats individuals de cadascú. Eh, cal dir que si tothom sap més o menys de què va la notícia, eh, només per unes simples caricatures sembla que algú s'ha de fer. Potser sí, però no per això hem de matar. Mm? Per tant, eh, hi ha una crítica aquest cas des de l'Esquerra Republicana, condemnem este atemptat per això que va representar, però també la llibertat d'expressió eh, no només és de grups, en aquest cas, integristes islamistes, sinó que també aquí a Catalunya, tal com hem dit, hi eh, havia hagut, o hi ha hagut, també atemptats per, contra la llibertat d'expressió, en aquest cas, a revistes satíriques que criticaven fets socials del moment, bé durant la República, com la, o abans de la República, com la revista la CUT-CUT, que els militars van assaltar, o també en aquest cas de vista el Papus, a la transició que eh, el grup d'extrema dreta va eh, tirar una bomba i va matar el conserge de la de l'edifici, al qual estava la revista, i per tant la revista va parar la seva edició, que tenia un voltant de 300.000 exemplars venuts setmanalment, vull dir que Déu-n'hi-do, no? O sigui, per tant, condemnent com sol tipus d'atemptat, sigui del tipus que sigui. I per tant, que aquí a Catalunya ja en tenim experiència d'això. A més a més, també, Eh, estem que bueno, són islamistes i tal, bueno, sí mm, també els cristians, en aquest cas també n'han fet de les seues no oblidem, per exemple, l'any 2011 un fonamentalista cristià a Noruega va matar més de gairebé 70 persones a l'illa de Utoia a Noruega, perquè considerava que havien, eren molt permissius amb el tema religiós i al mateix temps perquè eren d'un partit, de, en aquest cas, socialista de Noruega eh, pues no sé, que vingui algú i que et jutge, no? si això també no és un atemptat en massa i per tant també religiós. Eh, també dir en aquest cas que a nivell de l'estat d'Israel, també en aquest cas a Gaza, estiu passat, tots sabem que van haver vora 2.000 morts, Mm, què? Això no és un atemptat també? 2.000 morts? Doncs pues tampoc no han passat cap moció al respecte sobre això, no? O sigui, per tant, de vegades les tendències fa que mm, criminalitzi més una cosa que una altra, quan tot és criminalitzar, en aquest cas, tot és eh, atacable, eh? i per tant tot és, mm, tot ho posaríem dins el mateix sac, sigui del tipus que sigui. I dir també que, per últim, que eh, molta culpa també del que està passant a nivell d'Europa, de, sobretot en, en este terrorisme que diuen islamista, d'estos de, de, de grups, per dir-ho d'alguna manera, islamistes, que atenten contra eh, interessos occidentals, són nascuts de la pròpia Europa occidental. Però eh, pel tema del desarreglament social, són gent que ha nascut aquí però no ha tingut el que es diu ascensor social. És a dir, famílies que, malgrat que fa temps que estan aquí, continuen vivint en l'absoluta misèria, en l'absoluta indigència, que s'han tret les polítiques socials cap a aquests sectors més desafavorits i en el moment en què la cohesió social se trenca per motius puguen ser ideològics, puguen ser econòmics, puguen ser el que sigui, sempre hi haurà algú que acabarà fent algun disbarat o altre. Si al mateix temps hi donem un tint religiós, doncs ja tenim el caldo de cultiu creat tant, s'ha d'invertir en polítiques socials, s'ha d'invertir en polítiques de cohesió social, s'ha d'invertir cap als sectors més desafavorits, dels quals moltes vegades eh, són els col·lectius eh, religiosos diferents als nostres els que a vegades potser ens surten més perjudicats. Bé, eh, per últim dir que també molta d'aquesta culpa és del món occidental de manera com també ha tractat aquests països del Pròxim Orient, bé per complacència, en aquest cas, de cara a les grans dictadures petrolieres de l'Aràbia Saudita, Qatar i companyia, bé també fomentant, en aquest cas, eh, la que ha fet caure líders antioccidentals armant a milícies tribals que després han parat eh, per aquestes grans dictadures petrolieres que mm, són les que sustenten la, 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 la flama per d'aquest islamisme tan, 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 tan ancorat al radicalisme, fan que eh, els facin adeptes seus, a més a més quan hi ja estan armats, poden fer llavors allò que una mica els que vingui de gust. Només cal veure el Borel, que ha estat passat a Iraq, que ha passat a Síria i que ha estat passant a l'Afganistan. Per tant, també una, una queixa també cap a aquestes polítiques occidentals que eh, quan ens interessa són bons, quan no ens interessa són dolents i després passa el que ens passa. Pues que, bueno, que a vegades, pues, quan no ens conté, ja t'han picat les crestes, pues, és el que, que és el que ha passat. Per tant, res més, gràcies.